ens acompanya avui Pilar Alario, que també ens va a il·lustrar, ella també s'ha llegit, ens va comentar una cosa jo crec que molt interessant al voltant del llibre, i veurem també un vídeo que té relació amb el llibre, perquè el llibre és prou interactiu, se pot llegir, se pot veure i disfrutar. Vosaltres ho teniu fàcil perquè com sou de la Valldigna, tots això des que parlen llibres conegueu, teniu a prop, podeu anar ràpid, no necessiteu un vídeo, però per a la gent així que és de fora li ve molt bé poder veure el monestir en una imatge o totes les coses, la cova, tot el que apareix en el llibre, podeu veure-ho també en internet. I sense més dilació, donem pas ràpidament a l'autor, avui el gran protagonista, a Sergi Fenterreta, per a que digui també unes paraules. Bé, bona nit. Jo avui, com sabeu, no he vingut a parlar del meu llibre, per això tinc que ser al costat a Vicent Marco, que és un escriptor de molta categoria, com bé tots sabeu. A part de molta categoria, d'ací no res presenta un llibre que serà molt conegut per tota la comunitat valenciana, per tot el País Valencià, que és Les boles del drac, veritat? I que el diumenge farem una gravació molt prop de l'estació d'autobusos. Si algú vol vindre... Sí que disfressat, no? Hi ha que vindre disfressats. De bola del drac. Si veniu disfressat, bé, si no també podeu eixir el vídeo. Gràcies per fer publicitat. A la meva dreta, però tinc que ja la conegueu així a la Terreta, a la Valldigna, i és de Cima de la Valldigna, Pilar Alario, docent i millor persona, com dit el llibre i en el pròleg. I és la persona que m'ha acompanyat durant tota la trajectòria de les presentacions que hem fet a la Valldigna, que espero no molestar-te més durant tota la trajectòria, n'hi ha qui conqueri d'altres comunitats, altres comarques. Anirem al nord, al sud. Misteris a la Valldigna és un llibre que ha d'estar per tota la Terreta i la nostra missió va ser aquesta, que coneguen la Valldigna per tot arreu. Bé, jo no he vingut a parlar avui del meu llibre, no, Vicent? Jo crec que anem a començar per la part més docta, per la part docent del llibre. Jo crec que primer podem començar amb Pilar, després ja remataré la part més indocent, però que comenci Pilar i que puga fer unes paraules al voltant del que podeu trobar-vos en Misteris de la Valldigna. Molt bé, moltes gràcies a tots i a totes per haver vingut. A mi així ja em conegueu la majoria i sempre em toca la part d'explicació docent del llibre. Jo com a docent sí que us tinc que dir que és molt important fomentar la lectura en els nostres alumnes i crec que sempre és molt millor. Avui hi ha molta tecnologia, tots tenim e-book, tots tenim tablets, tots tenim de tot, ordenadors, però jo sempre he dit que respirar les pàgines d'un llibre és quan a nosaltres ens arriba al cor del llibre i a viure realment la història que ens conta. Misteris de la Valldigna és un llibre que a mi m'ha tocat molt dins, la veritat, i ara després us explicaré el per què. Jo com a docent pense, i és la tasca que estan fent Sergi i Carmen, Misteris de la Valldigna és un llibre que té que estar com a lectura obligatòria a tots els instituts, perquè crec que al segon cicle de l'ESO es pot treballar moltíssim en aquest llibre, té molta crítica lingüística, però també fomenta la llengua, per supost, però fomenta molt la nostra Terreta, i Sergi és tot un privilegiat a l'hora de fer coses perquè ens coneguen a la Valldigna per tot arreu. A mi m'agrada molt llegir en veu alta. El llibre de Misteris de la Valldigna, a part de descriure-nos tots el territori nostre, té una cosa que és molt bona, té molts diàlegs. Entonces jo pense, com a docent, que no estaria de més, a part de fer lectures en veu alta, al mateix temps n'hi ha gent que no li agrada llegir i n'hi ha que intentar que aquesta gent que no li agrada llegir que llegiga. N'hi ha gent que fa